Som el sol que despertava al pati d'aquella escola. Samarretes esguerrades, tiradors a les butxaques. Érem innocents i dèbils però ja no tan ingent. Tu pintaves estel·les, jo pensava d'amagada. Som la fúria que arrasava amb la nostra adolescència. Unes festes populars, altaveus al descampat, batallant entre mil cossos, conferes ingovernables. Tu encantaves a l'orella, jo et desitjava sencera. Som la mort que no escrivia mentre llargues. Veies un casal destartalat, un pòster d'encaputxat. Vencent la nostra feblesa, desafiant la prudència. Tu assenyalaves tempestes, jo desplegava l'espert. Som la lluna que saltava i les nostres matinades amagats a l'esteurat de la nostra vida en flames, estimant-nos agrupant de poemes i cervell. Tu recitaves comptant, tu i jo llibre de meravelles. Puny amunt. Som la llavor que creix sota els estels, la terra unida a les arrels, el vent, la pluja, la memòria que perdura. Som la gent que no es rendeix, fràgils, humils, supervivents, tota una vida. La família de fora, la que te fa veure que això mereix la pena i que estan ahí per al que faça falta, no? I que te recolzen i que són els que mos han fet seguir endavant entre això i que tot paga la pena. Tot l'esforç paga la pena. Som les nits de cançons, l'habitació de les fosques, allunyats en blocs de pisos, entre frustracions i brots, escrivint a les palpetes, missatges a les finestres. Tu espantaves velles on, jo m'ocupava dels mortes. Som malvades que cobrien fugides improvisades, dormir-nos a l'autobús, despertar només amb tu. Una encara a la marina, una lluna clandestina, tu encaraves les onades, jo me la mano de vida, sorpreses per tornar. Els guerres quotidianes, jugar-nos que precaviden, amb les ganes som un vida i curar de qualsevol cosa, ser nosaltres la memòria. Tu devoraves vivides, jo me pavaves ferides, sorpreses que compartien i els camins que ens separaven, de trobar-nos per sorpresa als carrers de la infantesa, besar-nos amb alegria, mentre fins que es fa de dia, tu em recordes comestibles, jo que tu som invencibles. Som la llavor que creix sota els estels, la terra unida a les arrels, el vent, la pluja, la memòria que perdura. Som la gent